Bon dia a tothom. Aquests paratges, diguem-ne, que ens han portat tant els ponentins com els pirinencs i també saludar la resta de catalans que som aquí. Agraït a Antoni Gelong i estenc l'agraïment a tothom que ho ha organitzat i que ara assisteix aquí. És cert que la fisonomia del país ha canviat. Això és molt clar. És cert, diguem-ne, que la forma de construir la nació catalana no pot ser la mateixa ara que fa 4 dècades abans. Quan en aquell any 1987 va aparèixer la campanya Som 6 milions, que molts recordarem, i a més recordarem positivament, i a més va tenir es va perllongar molt en el record de les ments, la societat d'aquell moment era una societat en la qual hi havia a Catalunya, comptant com a immigració d'origen estranger, al voltant d'un 2%. En aquell moment, els nois i noies i nens i nenes menors de 16 anys eren al voltant d'un 23%. Hores d'ara, en aquest 2025, vora el 2026, la migració ja és d'un 18%, dels quals, si jo situo el cas de Reus, que és on vaig créixer, doncs estaria a la mitjana, un 18,48%, però si anem a Barcelona tenim un 25%, és a dir, de cada 4 persones que vivim a Barcelona en aquests moments tenen origen estranger, si anem a Lleida és un 22% i a Guissona un 51%, majoria absoluta. Els menors de 16 anys ja no són un 23%, són un 15%. Per tant, la població, diríem, infantil i adolescent és petitona en comparació a altres societats i, per tant, nosaltres ens podríem comparar amb societats europees, sobretot europees i occidentals, ens podríem comparar amb Japó, ens podríem comparar amb Austràlia, Nova Zelanda, però poc més. Els majors de 65 anys, que en aquella campanya de Som 6 milions eren un 12,6%, si avui féssim una campanya de Som 8 milions, ja tindríem vora el 20%. És a dir, en aquests moments és un de cada 5 gairebé de persones que viuen a Catalunya són majors de 65 anys. La mitjana d'esperança de vida en aquell moment era 77 anys, ara és de 83, anant cap als 84 anys. Però també han canviat altres coses, com que en aquell moment, any del Som 6 milions, només un 26% de dones treballava fora de casa. En aquests moments, el 51% de dones treballa fora de casa. Per tant, la fisonomia no només ha canviat en el tema migratori, ha canviat també en quina és la franja d'edat infantil i adolescent, el gruix, i ha canviat quina és la franja d'edat de la gent gran, el gruix. És a dir, han canviat moltes coses. Per tant, focalitzar només en la migració com l'únic canvi de la fisonomia ja és una errada que hauríem d'encaixar d'una altra manera. Però, òbviament, hem d'assenyalar això com una d'aquestes dades. La pregunta que ens faríem és per què avui es silencia, s'oculta, s'invisibilitza o s'amaga que som 8 milions. Perquè no estem fent aquella campanya amb il·lusió, entusiasme i alegria que en aquell moment en la Generalitat de Catalunya, presidida pel president Jordi Pujol, va, diguem-ne, difondre a tort i a dret que érem 6 milions. Està clar que estem davant d'una qüestió que per una part de la societat és problemàtica, per una altra part millor no parlar-ne i per algunes altres persones creiem que cal parlar de tot i cal parlar-lo però sense, diguem-ne, escarafalls, sinó situant-lo justament on està. Jo ara acabo de fer, de forma molt breu, mostrant que no només ha canviat la fisonomia per la migració, sinó també per les dones que treballen fora de casa, pel fet que hi ha menys menors d'edat, pel fet que hi ha més gent gran. És a dir, ha canviat moltes coses i ja no parlem de les xarxes socials i el món que havia en l'any 87, que no té res a veure a nivell, podríem dir, comunicatiu amb l'actual. Deixeu-me assenyalar de tots aquests fets, i són fets, no estic parlant de si m'agrada o em desagrada. Jo aquí no he vingut a dir les meves preferències personals ni la meva subjectivitat, intento fer com un metge. Fa uns anys no hagués dit això, però ara ho dic perquè també ho he interioritzat. Jo soc una persona que crec que des de l'adolescència
va haver un fet que em va marcar molt i des de llavors això ho he traslladat també a la meva vida professional. El meu germà té una malaltia mental, justament li va passar en la nostra respectiva adolescència, i jo des del primer diagnosi del metge vaig creure'm que tenia esquizofrènia. Els meus pares, la meva mare que en pau descansi i el meu pare, van voler un segon i un tercer diagnosi. Jo vaig aprendre en aquell moment una cosa que m'ha marcat tota la vida, que és que allò que és realitat ho he de veure i ho he de poder parlar com a realitat. No ho puc amagar, jo mai he amagat el fet que el meu germà té una malaltia mental, però a més assumir, perquè quan més aviat ho assumeixi, més aviat podré treballar. Dit en paraules ara d'adult, professor de ciència política, més aviat podré dissenyar polítiques públiques per treballar davant la qüestió que tinc al davant. Per tant, 3 fets. 1. Som 8 milions i això no es canviarà. Podríem parlar i discutir de si hem o no d'arribar als 10 milions i com podríem frenar-ho o aturar-ho. Però dels som 8 milions, d'aquí no ens sortirem. Som 8 milions d'habitants i això no canviarà. Dels quals gairebé no arribem, però gairebé 1,5 milions són persones d'origen estranger. És a dir, de cada 100 catalans, 18 són persones migrants d'origen estranger. Segon fet, hi ha polítiques migratòries que per molt que les diguin polítics d'un color o altre, són polítiques migratòries simbòliques. És a dir, si fóssim escriptors diríem que estan fent ciència-ficció. I n'hi ha 2, i escolteu les dues, no us quedeu amb una o amb l'altra, les dues. La primera política simbòlica que no és real ni realista, és dir que es poden fer polítiques de portes obertes. Això és electoralisme i aquest és un electoralisme propi de l'esquerra radical populista. L'altra, que també no deixa de ser, diguem-ne, política ficció o simbòlica, és dir que cal deportar els migrants. Això és electoralisme de la dreta radical populista. Fixeu-vos que tenen en comú el populisme. És a dir, els populismes, estiguin a l'extrema esquerra o estiguin a l'extrema dreta, agafen el tema migratori com un dels seus eixos del discurs polític. I fan mal, uns i altres, de diferent manera, uns i altres. Els que diuen que es podrien fer polítiques de portes obertes perquè estan dient una cosa que no passa en cap país del món. Cap, ni un. I els que diuen que es podria deportar els migrants i per tant que en comptes de 8 milions en podríem tenir 7 o tornar a tenir-ne 6, estan, diguem-ne, amagant un fet i és que qui ha vingut, diguem-ne, es quedarà a viure aquí anys i panys. Hi haurà certs moviments, això dependrà sobretot de l'economia. No depèn ni dels sociòlegs, ni dels politòlegs, ni dels juristes. Si haguéssim de dir una àrea de coneixement seria l'economia, concretament el mercat laboral. Però el tercer fet és que les polítiques dels països democràtics, i recordem que la major part de països del món o de població del món viu encara en dictadures, però la política dels països democràtics va en 2 sentits i depèn de l'economia. O sigui, no depèn ni dels polítics d'entrada ni depèn de les persones migrants, depèn de l'economia. O Catalunya pot ser i continuar sent un país ric i, per tant, continuarà havent flux migratori. I insisteixo, jo no estic dient el que m'agrada o em desagrada, estic dient el que comporta. Tots els països rics del nord del planeta, absolutament tots, si tenen creixement econòmic, si els hi va bé l'economia, tenen arribada de persones migrants i si no, fixeu-vos el que va passar a la crisi econòmica del 2008 al 2018 a l'estat espanyol. No va caler ni canviar lleis d'estrangeria, ni posar més policia a la frontera, ni fer res. Simplement no havia treball, no havia feina i l'arribada de persones migrants es va aturar durant aquella dècada. Per tant, Catalunya pot ser com el Quebec o pot ser com els Països Baixos, és a dir, països rics que tindran amb major o menor flux migratori, o bé, que és l'altra opció, podem ser un país pobre o empobrit, millor dit, perquè els països democràtics en normal no són pobres, sinó més aviat empobrits, amb emigració. En aquest cas no amb la I llatina d'immigració, sinó amb la E d'emigració. I en aquest cas ens assemblaríem més a Galícia o ens semblaríem més, no sé, al Paraguai, per posar dos països, diguem-ne, amb població més o menys semblant. Això és una mica, si em permeteu fer l'analogia,
És com quan es comparen els estats del benestar i mirem els Estats Units d'Amèrica, doncs tenen menys impostos, però també tenen menys prestacions públiques. Si mirem Alemanya ja tenen més impostos, però també tenen més prestacions públiques. I si mirem Suècia, doncs encara tenen més impostos i encara tenen més prestacions públiques. Jo a classe, per exemple, a la universitat sempre els dic als alumnes, jo no us diré la meva opinió personal, perquè no estic aquí per dir-vos la meva opinió personal. Us diré, vosaltres voleu més prestacions públiques? Doncs haureu de posar més impostos. Vosaltres voleu menys impostos? Doncs accepteu que tindreu menys prestacions públiques. Però no podem fer com els nens que quan arriba el Nadal volen regals del tió, de l'arbre de Nadal, del pessebre, dels Tres Reis i del Papa Noel, i no entrem ara en la polèmica dels Reis i d'Orient i del Papa Noel. És a dir, volen de tot. Això sí, això són els nens, però nosaltres no podem tenir una mirada infantil davant un tema tan important per Catalunya com per molts altres països com el que estem abordant aquí. Per tant, com crec que tots els que som aquí volem continuar sent un país ric, hem de saber que haurem de fer el que aquest matí se'n deia governança de la migració i que, de fet, Catalunya ho ha fet sempre. És a dir, jo a vegades penso, per què nosaltres no hem creat un discurs, un relat, una narrativa semblant més a les dels Estats Units o de Canadà, que ells accepten que són país d'immigració, però país. És a dir, una cosa no es contradiu amb l'altra, perquè això que Galícia no ho sàpigui fer és normal. Són un país d'immigració, amb una E, però nosaltres som d'immigració. Fins i tot les persones, és el meu cas, que som només una de cada 4 catalans, que tenim els 8 cognoms catalans, part d'aquests cognoms de fet són occitans, ja ni tan sols són catalans originaris de Catalunya. Per tant, aquestes qüestions no són les que haurien de ser l'eix central del debat. Ara bé, us deia, la Catalunya dels 8 milions és diferent de les 6 milions i afegeixo ara un parell de qüestions negatives, coents, i que per tant les hem d'agafar. Ja veureu que trec sobre la taula coses que poden ser a vegades difícils de parlar, però les hem de parlar. Polarització social i ascens polític dels populismes. Començo per la polarització social, que és un dels hàndicaps que tenim, un dels obstacles que tenim i una de les grans dificultats, no només per les xarxes socials, sinó pel que després veurem, que és l'ascens polític dels populismes. La polarització social, en part, i és un dels factors, no es quedeu com si fos ni l'únic ni el principal factor, però un dels factors són, òbviament, les xarxes socials, però les xarxes socials no són les culpables en si mateixes, és com quan fa uns segles enrere es culpava la ciència, diguem-ne, de determinades qüestions. Però és veritat que els algoritmes, estudiats molt bé per psicòlegs i qui això ha adreçat a les xarxes socials, comporta, diguem-ne, una acceleració de les persones, una acceleració dels temps i també crea com una bombolla dels teus, una bombolla de tribus, en la qual només veus a la gent que pensa com tu. I això polaritza enfront a persones que pensen diferent, en la qual estan trencant un dels valors que a vegades s'obliden i per mi és dels principals de la democràcia liberal, que és el pluralisme. Però aquesta polarització social també ha vingut per una altra qüestió, per les emocions polítiques. Si mireu, aneu a qualsevol llibreria, veureu, i aquí ha trigat més en arribar, però veureu que hi ha llibres, un munt de llibres sobre les emocions polítiques. I aquí en parlarem de dues, del ressentiment envers els migrants i de la por a la inseguretat. Doncs bé, davant aquesta polarització social, deixeu-me posar un exemple que servirà per il·lustrar-ho. La polarització social, òbviament, és negativa perquè crea divisió social, crea trencament del país, crea fragmentació social. I l'exemple, diré dues frases per veure aquest antagonisme. La polarització social és dir, per exemple, els musulmans són terroristes. Això és, per exemple, jo he analitzat en el llibre Salvar Catalunya el cas de Ripoll concretament i gairebé des del 2019, fixeu-vos, no he dit des del 17 d'agost del 2017, sinó des del 2019, quan entra una nova regidora a l'Ajuntament de Ripoll, es comença a dir la frase els musulmans són terroristes. Això és un problema. Però també hi ha un segon problema, i aquest no el podem amagar tampoc. El segon problema és el fals consens social. Què vull dir amb el fals consens social? La manifestació, la setmana següent de l'atemptat terrorista,
i la manifestació a Barcelona, a Ripoll o a Cambrils va tenir un lema molt, molt desafortunat. No tinc por. Jo ho vaig fer pel llibre i ho he tornat a fer fa unes setmanes. Vaig entrevistar a les dues supervivents de l'atemptat de la Rambla que treballen a Ripoll. I les dues, ara, any 2025, continuen tenint por. Com pot ser que la manifestació una setmana després digués no tinc por? Per tant, si la primera frase és un problema, dir els musulmans són terroristes perquè crea un prejudici, la segona frase, que ara diré, també és un problema, que és dir els terroristes no són musulmans. Com que no? Si es consideraven musulmans autèntics. Tots els, diguem-ne, terroristes de la cel·la de Ripoll eren musulmans. Però llavors com cal dir-ho? Cal dir-ho des del diàleg social. Diàleg social vol dir tothom que vulgui participar en la cohesió social, dir ni volem el racisme antioccidental, antiamericà, antisemita, misògin i homofòbic de l'islamisme radical, i l'islamisme radical és un problema, però tampoc volem la islamofòbia que crea una divisió a la societat en aquelles persones catalanes que tinguin com a religió o cultura la musulmana. És a dir això, aquest missatge complex, és el que sembla que costi a polítics, als càrrecs o fins i tot a líders d'entitats ONGs. Cal dir les dues coses. Jo vaig quedar sorprès, justament, en el llibre Salvar Catalunya hi ha 2 capítols que abordo això. No és el principal, però vaig quedar sorprès que per primer cop es publiqués en un llibre els 2 testimonis de les 2 dones supervivents de Ripoll. Com pot ser? Jo el vaig publicar l'any passat, el 2024. Del 2017 al 2024, silenci sobre això. Doncs això és la forma, diguem-ne, és una de les dificultats. Hi ha polarització social, és un problema, però compte com abordem aquesta polarització social. Tenim un problema, també hem dit, amb l'ascens dels partits de la ciència política ho anomena de 3 maneres. Dreta radical populista, ho anomena nacionalpopulisme o ho anomena nova extrema dreta. Fixeu-vos, citaré països on el nacionalpopulisme està en primer lloc. És a dir, han guanyat les eleccions, governin o no governin, però han guanyat les eleccions. Estats Units, Donald Trump, Itàlia, Giorgia Meloni, França, Marine Le Pen, que no ha guanyat la presidència de la República, però sí l'Assemblea Nacional Francesa, Hongria, Viktor Orbán, Argentina, que no és ben bé nacionalpopulista, sinó anarcocapitalista, però està dins d'aquesta família, el Javier Milei, El Salvador, Nayib Bukele, Àustria, el Herbert Kickl, Suïssa, Eslovàquia, República Txeca. Acabo de dir 10 països en els quals han quedat en primera posició. En segon lloc, en segona posició, Alemanya, Alice Weidel, Països Baixos, Geert Wilders, Portugal, André Ventura, i tenim Noruega, Suècia, Finlàndia, Perú, Polònia, Estònia, Romania. Us he dit 10 països més, ja veieu que tinc una mania que és arrodonir les coses, 10 i 10 ja són 20. I ara us en diré 5 països en els quals estan en tercera posició. Vox a Espanya, després tenim Croàcia, tenim Israel, tenim Xipre i tenim Escòcia. Acabo de dir 25 països perquè ens adonem de com està la cultura política i les eleccions, 25 països on aquest tipus de partits polítics estan en primera, segona o tercera posició. Llavors, si hi ha 25 països així i Catalunya és un país europeu i occidental, ens hem de fer una pregunta. Com és que, perquè nosaltres en tenim 2 al Parlament de Catalunya, però com és que el que entronca en el catalanisme està en 8a i última posició. Llavors, aquí ens hem de fer una altra pregunta. La pregunta incorrecta és per què ha entrat en el Parlament de Catalunya un partit nacional populista d'arrel catalanista. Aquesta és una mala pregunta, està mal feta. La pregunta és per què ha trigat tant en entrar, donat que hi ha 25 països en què són primera, segona i tercera posició. I en aquest cas han trigat i a sobre són, de moment, els últims. Mireu, amb independència de la postura que té cadascú respecte al procés que va passar, però el procés va frenar l'entrada d'un partit d'aquesta mena. I ho hem d'entendre en l'encaix de les emocions polítiques. Estem vivint una dècada d'emocions polítiques. És a dir, la racionalitat, etc., malauradament, està una mica arraconada. Llavors, en un moment, una dècada, un decenni d'emocions polítiques, resulta que en el procés havia una emoció que era la il·lusió, l'alegria, l'entusiasme de construir un nou país, diguem-ne, un nou país. Això va ser el fre de que aparegués un partit polític
que arriba amb dues emocions, com a mínim dues, negatives. El ressentiment envers els migrants i la por i la inseguretat. D'això en fa un calaix de sastre i la inseguretat creada pels immigrants. Aquest és el discurs bàsic, elemental i simple que es transmet. Aquest tipus de partits els esmento perquè trenquen justament, com es diu aquí, la cohesió social, trenca una identitat global per tot el país i, diguem-ne, en aquest cas, rebutja o esborra la primera paraula, que és la immigració. Aquest tipus de partits tenen dues maneres d'ascendre, la via lenta i la via ràpida. La via lenta és, per exemple, la que van tenir a França. Primer va haver un Jean-Marie Le Pen, el pare, i molts anys després ha vingut la Marine Le Pen, la filla, que és la que ha tingut com a collita, diguem-ne, els èxits. A Àustria va passar el mateix. Primer va haver un George Haider, va morir en un accident de tràfic, i després, fins molt més tard, ha vingut el Herbert Kickl. Però els dos han arribat a primera posició, tot i haver tingut una via lenta per arribar a dalt. Després hi ha la via ràpida. Tenim el cas de Chega a Portugal. El 2019, estem al 2025, per tant només han passat 6 anys, el 2029 tenia un únic diputat. Ara són la segona força política amb més de 50 diputats. I un altre cas fulminant és el d'Itàlia. Giorgia Meloni va començar amb un 3,7% de vots. El mateix percentatge de vots de la 8ª força política del Parlament de Catalunya, 3,7%. Amb això no feu deduccions, però simplement ho apunto com que ens ho hem de prendre molt seriosament. Perquè al meu entendre el cas de Catalunya i del catalanisme, en aquest cas un partit d'aquesta mena, agafa la via ràpida. Penseu que en un any va ser batllessa i diputada, en un sol any. Un partit nou que era extraparlamentari. Davant això hi ha dos camins pels 122 diputats que no volen, diguem-ne, o no comparteixen amb la resta fins a arribar als 135. Mireu, una via és la que hi hagi almenys un, si són dos millor, però hi hagi un partit fort que ocupi la centralitat de la política, que ocupi el que és, diguem-ne, el mainstream de la societat, que escolti bé el que la gent pensa i el que la gent diu a casa, a les botigues, als bars, als carrers i a les escoles. De moment això ho han aconseguit, i posaré amb dues formacions polítiques d'ideologies diferents, ho han aconseguit a Alemanya, on la democràcia cristiana està per davant dels nacionalpopulistes alemanys, i a Noruega, on els socialdemòcrates estan per davant dels nacionalpopulistes noruecs. Aquesta és una via. L'altra via és la que han tingut a Itàlia o Àustria, i és que aquest tipus de partits acaben menjant-se l'espai, sigui de socialdemòcrates, de liberals, de demòcrates cristians o de conservadors. Per tant, aquests són els dos camins. No hi ha altres camins. Per tant, hem de construir un d'aquests camins en els quals encara hi hagi una o dues formacions polítiques que ocupin aquesta centralitat. Llavors, a veure, un segon. En l'ascens d'aquests partits polítics, com us he dit abans, hi ha, diguem-ne, com tres maneres d'anomenar-ho. Uns són, se'ls anomena nacionalpopulistes, per entendre-ho, per bàsicament dos conceptes. Un, el d'ultranacionalisme. En aquest cas, és un partit polític que per primer cop diu que no tots els habitants de Catalunya són catalans o potencials catalans, ni vol que ho siguin. Per tant, això ho hem de tenir molt en compte, però igual passa a França, a Alemanya o a altres països. I no confonguem, són populistes. Populistes no vol dir que fan demagògia populista. Per això pot haver polítics de tots els partits polítics que facin demagògia populista. Vol dir que agafen un discurs del poble autèntic, que són els que ells defineixen com a poble autèntic, enfront de les elits. He dit que també la ciència política ho anomena nova extrema dreta. Això vol dir que no són l'extrema dreta clàssica. Això vol dir que de cap de les maneres ni són neonazis ni són neofeixistes. I posaré un simple exemple que és molt entenedor. Alice Weidel mai hagués pogut ser militant del partit nazi alemany. Mai. Primer perquè és dona, segon perquè és lesbiana, tercer perquè està casada amb una dona migrant, quart perquè la dona que és la seva parella és bruna, morena. És a dir, per cap d'aquestes raons estaria amb l'extrema dreta clàssica. Per tant, o sabem diferenciar bé l'extrema dreta clàssica de la nova extrema dreta o pixarem fora de test i ens equivocarem. Llavors, l'antiga extrema dreta, diguem-ne, fa delictes d'odi, fa violència política, vol més estat
i parla d'un racisme biològic de les races. Això no és de cap de les maneres el que fan els partits nacionalpopulistes, de cap de les maneres. El que sí són és ultranacionalistes, el que sí tenen és una xenofòbia o racisme cultural, en podríem dir, als Estats Units ho anomenen racisme simbòlic, també hi ha qui ho anomena racisme identitari. Sí fan discurs d'odi, però no delicte d'odi, per tant, buscar-los a multar és il·lògic, mai se'ls acabarà jutjant per aquesta via. I sí, diguem-ne, mouen la por a la inseguretat. Tenim dues línies transcendentals. Per una part, la narrativa, i per l'altra, el disseny de les polítiques públiques. Em centro primer en la narrativa. La narrativa, el storytelling, el nou relat que hem de construir des del catalanisme. Una primera vacuna. No podem compartir el discurs fent entrar a l'agenda pública els temes que fan pujar aquests partits. Aquest és l'error, per exemple, que està cometent el PP amb Vox. O sigui, l'està cometent i comet el mateix error, no entenc com no han anat a les hemeroteques o a estudis científics que parlen sobre això. Parlar constantment de la migració. El que acaba fent és que aquells que fan ressentiment envers la migració se'ls escolti més. Parlar constantment de la inseguretat fa que aquells que parlen constantment de la por i la inseguretat se'ls escolti més. I el que acaba passant, i per això he citat a 25 partits que estan en primera, segona i tercera posició, fan que la gent acabi votant el que consideren que són els autèntics, els que són més radicals. Per tant, faig una pregunta, a veure si cadascú se la sap respondre. Saben quin és un dels municipis que ha reduït, diguem-ne, que està per sota de la mitjana de migració? Saben quina és la capital comarcal de tot Catalunya més segura? Doncs on ha nascut el partit que fa aquest discurs antiimmigració. És a dir, aquí hem de saber que una cosa és la realitat i l'altra és la percepció. Aquests partits juguen amb la percepció, no amb la realitat, perquè és la capital més comarcal més segura de tot Catalunya, dit per el propi cap de la Guàrdia Urbana, o policia local en aquest cas, del propi Ripoll. A Campdevànol, per posar un exemple, només hi ha un 5% de migració, 5,9 si volem ser exactes. I aquest partit polític ha quedat en primer lloc i sense ni un sol afiliat, perquè jo tenia en aquest cas constància de qui eren o no afiliats. Amb 0 afiliats, primera formació política. Per tant, compte, és la percepció el que hem de treballar amb una narrativa que, per fer front a emocions polítiques negatives, ressentiment, por, ràbia, etc., hem de crear una nova il·lusió. Ha desaparegut la il·lusió del procés. Per tant, ara les formacions polítiques que ho vulguin ocupar la centralitat han de crear il·lusió. Però amb la narrativa no n'hi ha prou. No tenim prou amb la narrativa. Hem de dissenyar polítiques públiques d'impacte social, perquè la gent, quan arriba a final de mes, vol veure la nevera plena. El Quim m'ha donat l'exemple avui, aquest matí, venint justament de Barcelona cap aquí. A veure, posaré un exemple que d'entrada és incompatible, però no ens quedem només en el començament del relat. A veure, ens manquen nous metges o infermeres. Ja no entraré en el debat si el que ens manquen és infermeres i no metges, però diguem-ne que ens manquen personal sanitari. Molt bé, perquè hi ha metges que no volen estar a urgències, ni fer atenció a domicili, ni treballar a les nits, ni treballar al mes d'agost, ni treballar al Nadal, per posar un exemple. Molt bé. Molts dels nous col·legiats, almenys a la circumscripció de Barcelona, són d'origen estranger. Per tant, tenim la necessitat de nous metges, però per l'altra volem que ens atenguin en català. I per tant, volem que l'atenció, si no atendre, almenys que ens entenguin en català. Però hi ha vegades que això entra en contradicció. Doncs bé, per això cal dissenyar polítiques públiques. Per exemple, en aquests moments tenim un districte universitari únic a tot l'estat espanyol. Jo crec que és molt difícil fer canviar, a nivell de Congrés de Diputats, trencar aquest districte universitari únic. Però potser es pot aplicar l'eina de l'assumpció i dir que sigui així fins que no s'aconsegueixi crear altres districtes, però que, per exemple, a les facultats de Medicina hi hagi una exempció i, per tant, aquí sí que es pugui dir que un percentatge determinat de places vagi només per persones que tinguin l'empadronament a Catalunya, que siguin ciutadans de Catalunya. I després, una altra política és per què no es fan cursos especialitzats, adreçats únicament al personal sanitari
i que a més els donem incentius laborals perquè facin el curs. Ja no parlo de gratuïtat, perquè un metge es pot pagar un curs de català i de l'idioma que sigui, però sinó fer cursos especialitzats, és a dir, no que vagin al metge els cursos generals que hi ha, sinó un curs especialitzat. Això és fer polítiques públiques agafant el toro per les banyes i dir hi ha dues coses que aparentment no ens agrada, estan passant, és que necessitem nous metges, però seran d'origen estranger una part, i fer que surtin de les facultats de medicina, trigarem almenys 10 anys en aconseguir-los, com a mínim 10, 12 o 15 anys, però mentrestant jo vull viure aquests 10 anys també parlant en català amb el meu metge o la meva metgessa. Per tant, hem de combinar aquestes polítiques públiques. Ja existeixen les polítiques públiques que poden resoldre. El que passa que no s'està posant el fil a l'agulla. Llavors, dissenyar polítiques públiques d'impacte social. Ara deconstruiré aquesta frase. Mireu, dissenyar. És començar la casa per la teulada, i això ho sap molt bé el professor Salvador Cardús, i també en aquell cas érem estudiants, en Joaquim Colomines i jo, perquè érem estudiants quan era en professor Salvador Cardús, que a la Facultat de Bellaterra allà va començar l'anàlisi de polítiques públiques. A nivell del món anglosaxó arriba a Bellaterra i allà s'expandeix per tot Catalunya i per totes les universitats de l'estat espanyol. D'allà van sortir persones que es van especialitzar en avaluar, però he dit que van començar la casa per la teulada. Avaluar és la cinquena fase del procés d'elaboració de polítiques públiques. I dissenyar. No s'està ensenyant a dissenyar polítiques públiques. Tenim una gran carència de saber, per part de polítics, per part dels càrrecs públics, per part de directius públics, de saber dissenyar polítiques públiques. I que consti que jo l'avaluació me l'estimo molt. De fet, formo part de l'Ivalua a la Generalitat de Catalunya. Però ens hem oblidat de dissenyar. Segona part, les polítiques públiques. És a dir, no n'hi ha prou amb discursos, no n'hi ha prou amb narrativa, tot i que hem de tenir un nou relat del catalanisme i de Catalunya. Però us poso un exemple que seria un 10 en comunicació política. L'estem veient aquests dies als mitjans de comunicació. Posa més Mossos, més jutges, més pla de barris. Això està molt bé en comunicació política, perquè la gent connecta molt en el que s'anomena tècnicament incrementalisme. Jo ho vull solucionar amb més policies, amb més mestres, amb més diners, amb més. Insisteixo, això és un 10 en comunicació política, però és un 0 en disseny de polítiques públiques, perquè no concreta res, no ens diu com hem de fer un programa, un projecte, un servei, un equipament o una política pública. Per tant, això que dèiem que aparentment és un 10 en comunicació política és un 0 en disseny de polítiques públiques, perquè els recursos podem necessitar-nos més o menys, però els recursos han de venir com a variable dependent. En segon lloc, la primera variable, la independent, és com dissenyem la política pública. I posaré un exemple molt ràpid. A Euskadi destinem més diners per càpita a alumnes de primària i de secundària. Catalunya seria el segon dels tres que diré i Castella i Lleó és el tercer. Sabeu quins són els resultats educatius? Al revés. Primer Castella i Lleó, segon Catalunya i tercer Euskadi. És a dir, destinar més diners no implica fer-ho millor. Perquè si jo faig malament una política pública i poso més diners, tinc més diners per fer una mala política pública. És de sentit comú, però a vegades no l'estem utilitzant. Llavors, aquesta era de la frase de dissenyar polítiques públiques d'impacte social, me queda ja la d'impacte social, que és un concepte que avui en dia ha calat fons a la Unió Europea. Mireu, hi ha polítiques públiques que funcionen i que han trigat fins a 4 dècades en arribar. Posaré uns exemples. El carnet per punts. El carnet per punts es va inventar al Japó el 1969. Aquí va arribar al juliol del 2006. Es va trigar 37 anys en salvar vides, perquè es va passar de més de 4.000 morts per accident de tràfic a 1.000 morts per accident de tràfic. Una baixada que en bona part, això té a veure amb neurociència, psicologia cognitiva, no puc explicar ara com, influeix això en el disseny de les polítiques públiques. Però això no era una qüestió ideològica. 350 diputats del Parlament espanyol van votar que sí al carnet per punts, tots, al 100%. No era una qüestió ideològica. I llavors per què no es va aplicar? Insisteixo, tenim una mancança de formació en el disseny de polítiques públiques per part de polítics, alts càrrecs públics i directius públics. L'ensenyament. Si ja se sap des de fa anys i panys que Finlàndia és un dels que ha posat part de les formes de fer-ho millor. Estònia i Portugal els han copiat a Finlàndia. Portugal ara ens avança a nosaltres, quan abans estava darrere. Posem un altre exemple. L'infància, un tema molt greu, els abusos sexuals a nens i nenes. Va ser
l'any 1980, que es va crear el que ara a Catalunya es coneix com a Barnahus. El 1980. A Tarragona, que va ser el primer Barnahus que es va crear, és el 2023. 43 anys es va trigar en aplicar un model que funciona quan hi ha abusos sexuals infantils. No era una qüestió ideològica, estaven d'acord tots els partits de fer una qüestió com aquesta. Ara n'hi ha 13 a Catalunya. I això només fa 2 anys que s'ha creat. I això salva no de l'abús de la nena, perquè sobretot són nenes, però com a mínim que no pateixi molt més durant anys i panys respecte a això. És a dir, ja hi ha polítiques públiques que funcionen. I en posaré una que la vam crear nosaltres. El trasplantament mèdic d'òrgans humans. Per cert, es parla de l'Spanish Model i no hem sigut prou, diguem-ne, hàbils per dir que això és un catalan model. És a dir, va ser Catalunya qui va crear el model de trasplantament mèdic d'òrgans humans que són pioners al món i són els que més en fem arreu del planeta. O una altra, una que a mi em preocupa cada cop que sé que hi ha més de 1.000 persones dormint al carrer de Barcelona i més de 4.000 sense llar. El sentit comú a vegades falla i diu que la persona que està al carrer primer passi per un procés burocràtic que s'allargarà, però primer que se'n doni que té que tenir una higiene, que s'ha de despertar, que no sé què, tal, i al final de tot potser tindrà una habitació o un pis. Això està inventat des del 1990 a Nova York. Finlàndia és el primer país que ho fa com una política d'estat el 2008 i aquí portem tots aquests anys, 35 sense aplicar això, que és el Housing First. Ja hi ha polítiques públiques que funcionen. Jo el que volia centrar-me és que hi ha polítiques públiques que funcionen, però nosaltres no hem aplicat el que se'n diu les eines o la caixa d'eines. En el món anglosaxó hi ha un munt d'articles de revistes científics que primer parlaven de les eines, ara parlen de caixa d'eines. Hi ha una caixa d'eines que coincideix en totes aquestes polítiques que he dit i que també es poden aplicar en el camp de la política de migració. En el camp de la política de migració hem de canviar el discurs, hem de fer compatible el discurs de que som un país, que som una nació i que Catalunya, un dels eixos vertebradors, però no el principal, és la llengua catalana i que a partir d'aquí tots els 8 milions som, diguem-ne, catalans o potencials catalanistes per construir el país. I ja està tot inventat. Hi ha 4 models en els països democràtics. El model d'expulsió, un exemple és Itàlia, el model de segregació, un exemple és Gran Bretanya, el model d'assimilació, un exemple és França i el model d'inclusió, un exemple és Canadà. Fem, en definitiva, que les arribades tinguin una política d'acollida de debò. El Quebec, abans que la gent arribi al Quebec, fa cursos de francès en el país d'origen. Per tant, que consti, jo no he dit que no calgui parlar de la immigració, però no hem de parlar com un tema associant-lo a la inseguretat, sinó justament, per exemple, com un tema d'autogovern, com un tema d'estat, com un tema de país. És a dir, volem les competències que les tingui la Generalitat de Catalunya i en aquest sentit sí cal parlar d'immigració. Però fixeu-vos, no associant-lo a, podríem dir, divisió social o polarització social. I clar que cal parlar, per exemple, que és un gran problema per l'àvia que va al caixer o pel turista que ve i li roben un rellotge caríssim als multireincidents. Cal parlar d'això, però cal parlar-ho fent el canvi, aconseguint el canvi de la llei perquè això, diguem-ne, es resolgui. Però fixeu-vos, no emfatitzant en un còctel explosiu, un còctel molotov, digue-li com vulgueu, associant immigració i inseguretat. Perquè això, tard o d'hora, i a Catalunya sembla que és la via ràpida, tard o d'hora acaba beneficiant a partits que són populistes, no a partits que estan en la centralitat del país. Per tant, això és una cosa, fem que les arribades tinguin una política d'acollida diferent de la que hem fet fins ara, amb polítiques públiques que funcionen i que no he volgut entrar especialment pel tema del minutatge, i fem les arrels, fem les arrels que dins d'un nou catalanisme que aconsegueixi una major cohesió social i que, òbviament, el catalanisme del segle XXI ja no pot ser el catalanisme del segle XX perquè hem canviat molt i la societat ha canviat molt. Fem que els 3 factors que té la Fundació Privada Horitzons 50, que són la immigració d'origen estranger, hores d'ara, la identitat
catalana, la del nostre país, la nostra seu catalana, i la cohesió social, això sí, en fem un bon còctel amb el qual o sense el qual, no entrarem en aquesta qüestió, que cadascú faci el que vulgui, però fem un bon còctel amb immigració, identitat i cohesió, i per tant creem aquesta identitat nacional catalana que arreli en les arrels del catalanisme que diuen, ho sento, jo soc un ganxet, van créixer a Reus i a Vic amb permís de Manresa i d'altres ciutats, i del Bressol, que és Ripoll, doncs, i puguem fer això, un catalanisme que tingui un bon discurs, amb il·lusió, perquè recordeu, les emocions polítiques, si no les posem en positiu, arriben les emocions en negatiu, que són les de la por a la inseguretat i del ressentiment als immigrants, però no n'hi ha prou amb narrativa. Hem de dissenyar polítiques públiques que tinguin impacte social. I de debò ja es coneixen, ja se saben, i simplement hem d'agafar la caixa d'eines i aplicar-les tots i totes nosaltres. Moltes gràcies.